sí que és l'última i m'agradaria proposar-vos un exercici d'esforç mental que és que, bueno, normalment l'última cançó pues te'n vas i la gent crida i llavors pues tornes, bueno, et drogues i tornes i llavors pues dius, bueno, pues va, faré un bis. Bueno, m'estalvio de marxar perquè, bueno, de fet no hi ha camerinos, llavors pues penseu que he de marxar, vale? Llavors, ara, per exemple, jo no hi sóc aquí i aquí crieu Uri, Uri, i aneu dient Uri, tio, ara et convidaré una birra, Uri, tio, ara et compraré el disc de Sargon, que sé que és increïble i que mola molt i que em faig palles quan els l'escolto. Llavors, jo què sé, Uri, tio, una birra, i Uri, tio, I llavors estic al camerino mentre em foto mil ratlles i llavors penso, bueno, va, pobra gent que m'està cridant i vol que surti. Bueno, pues ara ja us imagino que surto, un aplaudiment per l'Uri, vinga. Faig l'última cançó, gràcies. Bueno, un plaer, titans. Molt bé, ho heu fet molt bé, eh? Molt bé. La birra! Oh.
if you were just in your time behind. I'm done.